Hola, en el vídeo anterior hemos visto cómo instalar la aplicación de Zotero, ¿d'acord? Es la aplicación que tenemos aquí instalada, pues aquí podríamos afegir lo que es información dels diferents articles, etc. Pero una cosa interesante es que Zotero puede intentar obtener la información bibliográfica de ciertas webs, de manera que un cop tinguem el document davant, podem captar aquesta informació bibliogràfica. A més, també podem captar la informació bibliogràfica d'una determinada web que estem visualitzant, per tant, te guarda la URL, quan l'has consultat, etcètera, etcètera. Però llavors el que has de fer és instal·lar el que seria el plugin, l'extensió pel teu navegador. Vale? Actualment tenim Firefox, Safari o Chrome, llavors jo estic fent servir el Chrome, li dones aquí, se'n va el que seria el lloc de descarregada de complements del Chrome, i li dius simplement afegeix a Chrome, s'està comprovant, afegeix l'extensió, i ja tenim aquí que s'ha instal·lat l'extensió de Chrome i té aquesta icona d'aquí. D'acord? Aquesta icona ens permetrà guardar informació bibliogràfica de les planes que visualitzem. Llavors, ara explicaré alguns casos.